Sant Marc amb sentiment. Estem en la localitat de Beniarjó, perquè ja veuen, la plaça del poble està repleta de caixes, i és que són els protagonistes, arrenquen les festes al patró de la localitat. Nosaltres anem a cobrir moments especials, per suposar, no faltarà el ball de la bandera, però ara estem en els abanderats. Van a fer el seu ball particular, però pegaran una volteta, així és que si no es mereixen d'ahir, ens han d'acompanyar per a viure la festa de Beniarjó. Anem a arrencar, estem de festa, així és que parlem amb Òscar Barres, que és el regidor de festes de Beniarjó. Òscar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, això ja està al 100% de l'ambient, hi ha molta gana, però això és, diguem, la prefesta d'este cap de setmana, no? Exacte, avui són els abanderats, que demà és el ball de la bandera, que és el dia Sant Marc, i avui el que són els xiquets i xiquetes que ballen la bandereta, per la prefesta. Són ells els protagonistes. Són unes festes molt esperades i anem a comprovar-ho. Veïns i veïnes ixen al carrer i tenen ganes de... perquè estem parlant del seu patró. Sí, la veritat és que n'hi ha molta gana de festa. S'ha notat avui en l'eixida de les caixes de Sant Marc a les 12 del migdia que l'han feta i n'hi havia molta gent disfrutant de la festa. I n'hi ha moltes activitats. N'hi ha música, per suposat, n'hi ha processó, n'hi ha missa, n'hi ha moltes activitats com la programació. Sí, clar, evidentment. Avui esta nit és la revela de Sant Marc, la nit de Sant Marc, com si diguem. Demà és el que és el combregaig, després la benedicció del terme, el que és després de la missa, i finalment per la vespre ja fem el que és el ball de la bandera, que és el 25 d'abril, dia de Sant Marc, i al finalitzar ja es fa en la processó. El que és la verbena i això es va fer el dissabte passat. Però pues disfrutem, perquè això no fa més que començar. Gràcies, Òscar. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim en la festa de Sant Marc, si venia jo. Ahí estan. Més joves, no tan joves, estem en Evallinar i l'alcaldessa Beniarjó, dius que és valentet este xiquet. Molt valent. Va tot el rato en el bombo, escolta, esta matí hem fet el passar carrer i ha durat quasi una hora i és que ni s'ha cansat, mira lo que valent que és. Tenen força, no?, les noves generacions. Pues la veritat és que sí, com veureu, és que tenim tot ple de menudets. Són els que més. I la veritat és que és una gran escola i estem molt, molt contents i molt orgullosos. En plena pandèmia vam fer 20 anys i ara, doncs, bueno, ja estem a veure preparant per quan facin els 25. Així és. Sant Marc amb sentiment. I és que hi ha molt de sentiment i molta participació en les festes de Beniarjó en honor al patró de la localitat. Pues la veritat és que sí. De fet, sol vindre la gent que potser veu fora durant aquests dies a prop al poble. Perquè és que Sant Marc, les festes de Sant Marc, el ball de la bandera, les caixes de Sant Marc, ho sentim com algo molt, molt nostre. Sí. I que estiguem on estiguem, quan pleguen aquestes dades, és precís que vinguem o que si estem molt lluny, doncs ens en recordem. És que estem parlant de cultura, de tradició, d'història del poble, que es representa en aquests moments, no? Pues sí, perquè, a més, és que és el que tu has dit. És tradició, és cultura, no només és festa. Perquè festa pareix que soles són doncs, quan fas les verbenes o fas els teatres. No, això va més allà. Encara que soles es celebrara, doncs, com ara avui el ball de s'abanderats o demà el ball de la bandera i les caixes, això per nosaltres, pel poble de Beniarjó, és suficient. Perquè és la nostra tradició, és la nostra cultura i, a més, és el nostre patrimoni. Perfecte, pues a disfrutar-ho i estem així per a contar-ho. Gràcies, Eva. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per estar i convide des d'ací a tota la gent a que vinga i a que vega algo diferent perquè crec que no es fa, per lo menos que jo sàpia, en la resta ni de la comarca ni de la comunitat i jo el diria que ni d'Espanya. Així no és que ja ho sabeu, vingau a Beniarjó. Així és, perquè tots els anys la cita en passar el Premi de Poesia al Senyor de Dosió Marc, que ja vaig mirar el calendari perquè arriba. Correcte. La festa de Sant Marc. Així no és, el 25 d'abril. Doncs pues anem a preguntar a alguns dels joves que porten la caixa i són els protagonistes. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu. Seguim de festa, sí, Beniarjó. Esta és la bandera protagonista en el ball de la bandera de les festes de Sant Marc de Beniarjó, amb sentiment. Estem així, vas començar la volteta pel poble abans del ball dels abanderats. Bueno, així estan els joves que són els responsables de que tot isca bé amb aquestes caixes, com el diuen. A mi diuen David. Bueno, David, hi ha molts companys, però estan tots ja anant per a... Sí, són els companys per a ells, sí. Bueno, vosaltres sou responsables. Quina és la tasca que feu vosaltres? Pues nosaltres, a veure, nosaltres seguim el que és el ball de la bandera, l'escola de la bandera, és que avui és el dia dels xiquets, i com pots comprovar, està de gom a gom la plaça, i la finalitat és que, a veure, que els xiquets ho passen bé i que la tradició no es perga, per supost. Ho fan bé? De categoria, millor que els majors.
Bueno, quant de temps tu en el tema de les caixes? Ja fa anys, suposo? Jo des que tenia 5 anys, wow. Ne tinc 33. Si ja és un grapa d'anys ja, un grapa d'anys. És tota una tradició, és història, són els arrels del poble. No? És una història del nostre poble que cadascú de nosaltres, pues ja el dic, des que eren xicotells, ben mamat, Vicent Huma, que era el que ens ensenyava en aquell entonces, sí. I a seguir la tradició del poble. Ah. Bueno, vaig a preguntar a alguns companys que estan per ací, ja sí. Se van a formar. Gràcies. A tu. Bueno, venir per ací, a veure, un segonet, a tu t'ha tocat. Estàs ja preparat per a fer sonar la caixa? Jo sí, a tope. No serà el primer any? No, que va, per tota la vida. Tota la vida, tota la vida. I t'agrada? Sí, m'encanta. Sí, t'agrada. Bueno, el teu company també, a tu t'agrada. També preparat per a tocar la caixa? Claro, portem així tota la vida també. Tota la vida, des de xicotet? Menudius. I això no cansa, és a dir, cada any tens ganes de que arribi el moment. Claro, cada any hi ha ganes de que arribi i de ficar-nos a ballar la bandera i tocar en tots. Perfecte, pues a formar, gràcies. Bueno, anem a veure si per ací, estos més jovenets, muy buenas, com el diuen? Irene. Irene, tu no és la primera vegada que toques la caixa o sí? No. La primera vegada no venia. No. I bueno, conta'm, què aneu a fer ara? Anem a fer una volteta. A pegar una volteta, fer un passacarrer i després ballaran els abanderats. Tu tampoc serà la primera vegada que toques la casa? Jo tampoc. Vos agrada el que aneu a fer ara? Sí, perquè com el ser important en el poble, pues, és va com boi. Estan tots pendents de vosaltres. I tu també, com el diuen? Eric. Bueno, tu tampoc és la primera vegada? No. T'agrada això de fer sonar la caixa? Sí. La caixa de Sant Marc, que és sí. Important. Bueno, fem una prova, a veure, com sona? Com arranqueu, com anem a sonar ara? De seu ratet. Thank you.
Bueno, este ven esta jove, ¿cómo el diuen? María, acabes de ballar la bandera, sí. ¿Es la primera vegada? Sí, es la primera vegada. ¿Y porque, cómo está això? ¿Por qué enguanyes voy a ballar la bandera? Porque mi abuelo va a ser el que va a comenzar todas las caixes y yo, pues, ya era hora. ¿Cómo le diuen a tu abuelo? ¿Cómo le diuen? Vicent, tu más tu abuelo. Sí. Así es, pero bueno, molt de sentiment, ¿no? ¿Y estás orgullosa claro. del que has fet? Claro. Bueno, ya te han visto, has fet molt bé. Sí, gracias. ¿Molt d'assaig o no? ¿O que ya portaves de casa? No, yo porté la sang. Perfecte. A disfrutar de les festes. Gracias. ¿Y vos tens de venir al joc? No, no, pero con si fuera. Con si fuera, bueno, ya he estado ya también sí al joc. Sí, sí. ¿No es la primera vegada que veo el Baix dels Abanderats? No, es ya la quinta o la sexta volta. ¿Cómo está el nivel? El nivell està molt alt. Molt, molt. Enguany veig jo moltíssim nivell en els xicotets i en els grans. Vostè s'atreveria o no? No. Bueno, pregunteu-li a la seva... Senyora, com està Bento? De categoria, perquè tenim ja bandera per tota la vida. El futur està assegurat? Tambors que bandera. El futur està assegurat, no? Sí, de luego la gent jove està, sí. Està disfrutant-ho? Moltíssim. No sé, perd. Sobrevoreu tots els anys, eh? Cada any més bonic i més... Més i millor. Caballero, està disfrutant vostè també? Vaja, ja fa 60 anys i pico que ho veig tot això. No sé, ho perd. Tots els anys ho veig. A disfrutar. És gust de vore, és gust de vore. Gràcies. Concha Gebar, regidora de Cultura, com està el nivell enguany en este Vall de Bandera? Molt bé, cada any millor. Joves i no tan joves, tots ho fan de mena. Els menudets, cada vegada comença més pronto. Eva, com estàs, Bento? Bueno, pues molt bé, com sempre. La veritat és que tenim una escola genial i aquesta tradició i aquest patrimoni nostre que tenim no s'ha de perdre mai. La prova i la teniu. Els joves ja s'encarreguen també, no?, de participar i de fer-ho perdurable. Pues fija tu, ja veuràs vist els xiquets que quasi jo no sé ni com podien aguantar la bandera. Imagina't, o sea, que d'ahir amunt. A seguir disfrutant, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. L'endemà seguia la festa i és que era el dia gran, una jornada dedicada a la festivitat en honor a Sant Marc Evangelista, patró de Beniarjó. La primera cita del dia era amb la processó dels combregats d'impedits. Arrencava així el recorregut pel poble per a donar la comunió a persones malaltes de Beniarjó en les seues pròpies cases, tal i com mana la tradició. Processó amb responsables polítics municipals, representants eclesiàstics i, com no, veïns i veïnes. Tots acompanyats per la banda de música Ausias Marc de Beniarjó i per les caixes de Sant Marc.
I finalitzada l'administració de la comunió als impedits, calia realitzar la benedicció del terme per a demanar la protecció per al camp i una bona collita amb la participació dels veïns. Per la vesprada d'eixe dia dedicat al patró de Beniarjó, la bandera s'adreçava cap a la plaça d'Ausiàs Marc per a realitzar el tradicional Ball de la Bandera, una tradició del segle XVI-XVII que recorda el martiri de Sant Marc i que obri la processó que després té lloc pels carrers del municipi. Un acte identitari de la festa de Sant Marc. Una tradició que ha sigut transmesa de pares a fills convertint-se en l'acte més estimat del costum de Beniarjó i sempre amb el so de les caixes com a banda sonora indiscutible de la celebració. En parlar del Ball de la Bandera, tots recordem a Vicent Tuma i el seu fill ha replegat el destí. I no sols el fill, sinó que la neta també ha seguit amb la tradició. I tots dos varen viure un moment molt emotiu en el mateix rogle format pels veïns i veïnes en la plaça d'Ausiàs Marc i començava este gran espectacle amb el Ball de la Bandera.
Beniarjó manté viva la seva cultura, la seva història, amb un futur garantit veient la implicació dels més joves del municipi.